Therapeutics és una companyia biotecnològica que es dedica al desenvolupament de nous fàrmacs per malalties no resoltes del sistema nerviós central. Tenim un focus cap a trastorns de neurodesenvolupament i diferents programes, i el programa més avançat que tenim és per un síndrome de X fràgil, que és una malaltia genètica sense cura a dia d'avui. Per científic, per nosaltres és un pol d'excel·lència en temes de coneixement i innovació en biociències i especialment en salut. I el que ens aporta, aquí respires recerca, desenvolupament, innovació, on ens trobem molt còmodes i molt identificats. També veiem un ambient molt vocacional que ens ajuda al nostre propi desenvolupament i som partícips de tot això i nosaltres també portem el nostre gra de sorra en tota aquesta comunitat tan activa. El nostre programa més avançat és una molècula petita, que és first in class, que té unes propietats de modulació de neuroplasticitat i que estem indicant cap a una malaltia orfa que es diu síndrome d'X fràgil, que actualment no hi ha cura i que ja estem en fases clíniques. Ara aquest any començarem a la fase 2 i en adults, i també tenim la vocació, volem la voluntat de fer-lo moure en població pediàtrica. Aquesta molècula petita és una molècula amb un mecanisme d'acció innovadora que actualment és first in class en el seu sector i que ens permet no solament abordar una sola malaltia, sinó que anar a altres indicacions terapèutiques. Llavors és una molècula que és una plataforma que ens permetrà abordar altres malalties que a dia d'avui tampoc tenen cura.